quan tenia poder 6 o 7 anys, jo ja vaig veure l'àvia que tenia una capsa que no es podia tocar. Entraves a casa, la trobaves plorant i amagava un paper. I aquell paper era l'última carta que li va fer l'avi poques hores abans de morir. El treball de la terra i el suro són part de l'evolució que forja caràcter a un poble que sobreviu entre crisis i penúries de guerres, obrint-se pas a la modernitat del segle XX. Una indústria que s'estén i que manté a moltes famílies. És el poble de Llagostera que creix en ofici, desenvolupant una cultura en tots els àmbits socials i creant les primeres associacions que seran l'ànima del poble, malgrat el continuisme ancestral de les diferències socials. Tothom era amic. El que, esclar, hi havia els rics que dèiem nosaltres i els pobres. Els dissabtes mateix, això sí que me'n recordo ben bé. Totes les finestres obertes de pat a pat que tothom netejava dalt i tothom cantava. I ara no saps mai ningú cantar. Esclar, hi ha la tele i hi ha moltes coses, però llavors tothom cantava. Tothom. I el meu pare carrava, feia taps així, aquí a casa, saps? I tot i amb això sempre anava sermonejant. Que me'n recordo que cantava una cançó, que ara ja no me'n recordo, però que deia: ai, pobres obrers, no tindran mai més feina. Ha avançat tant que no tindran mai més feina. A la vila tranquil·la de Llagostera, l'arribada de l'anhel popular de 1931 per l'arribada de la República mobilitza tota la gent per celebrar la culminació de l'esperança per canviar tot un ordre establert, opressor de la vida social i política del poble. La Marsellesa va ser cantada pels carrers fins a arribar al castell i des de tots els indrets la gent s'agrupava per festejar l'anunci, des de la plaça de Catalunya fins al passeig Pompeu Fabra. Al carrer Comte Guifré, on hi havia l'escola de la cooperativa La Regeneradora, l'Amèlia Calvet i les seves companyes, aquell dia, van sentir per la ràdio els anuncis de la mobilització del país. Perquè nosaltres estàvem a l'escola i les finestres daven en els patis de la plaça, doncs, de les cases de la plaça. I a Can Canet, que en dèiem nosaltres, tenien la ràdio, que no en tenien gaire gent de ràdio. I es vam entrar per això, perquè la vam posar forta i tots els veïns, tothom se n'entrava. I va ser com la mestra ens va fer plegar. Doncs aneu cap a casa perquè no sabíem pas què passaria, no? I nosaltres cap a plaça, a mirar què passava. Que no havia vist córrer mai el meu pare, ni el vaig veure córrer mai més. Però tu diràs bé, i entrar a la República, i a l'entrar a la República, ell això era una cosa molt, molt grossa, molt, mira, molt bona per ell. I a casa sempre han sigut d'esquerra, sempre. I va venir cap a casa a canviar-se per llavors anar a la festa. I no sé per què es va casar amb la meva mare, perquè la meva mare era ensenyada de les monges i sobretot. Així doncs, la gent veia com les estructures del poble anaven modelant els canvis que trencaven amb els postulats conservadors de sempre. Des de la reforma agrària fins la creació de les escoles i les entitats culturals recreatives, amb el seu màxim referent, el casino del poble. Els gremis dels treballadors, principal teixit industrial del poble, s'organitzaren també,
en sindicats en la defensa dels interessos col·lectius. Llagostera era una vila, podem dir, culturalment avançada i industrialment doncs, forta, i a partir d'aquí doncs, el conflicte, podem dir, que s'han trobat en altres llocs, en aquell moment no hi era. Encara que no podem oblidar que quan la cooperativa La Regeneradora va fer l'escola de laica de nens i nenes, perquè les de la cooperativa La Regeneradora tenien un ideal llibertari, les grans famílies de Llagostera van fer venir els germanos de la Salle per contrastar l'educació dels nens, diguem-ne així. No? Durant la convulsió popular per l'esclat de la República, la vida del poble seguia el seu curs, tot i la polarització política creixent entre els grups alineats de dretes i les esquerres emergents. El món nuclear dels pobles estava canviant. Era una societat molt viva, la llagosterenca, extremadament viva. I a més, jo crec que s'havien acabat imposant aquesta visió, que no tot arreu, però s'havia imposat de Catalunya, sobretot a les zones rurals, que és aquesta visió oberta del món, que es confiava, diguéssim, en la ciència, es confiava en la racionalitat, i que era, esclar, era anticlerical, això era anticlerical perquè és que justament la religió era la contrapart, era contra el que es lluitava per intentar obrir les mentalitats i obrir la perspectiva del món. Tot i veient-se venir que aquest món trontollava, ningú podia preveure la magnitud de la tragèdia que s'estava preparant des dels estaments militars africanistes. La rebel·lió contra la flamant república canviarà el país i la seva gent de forma irreversible un 18 de juliol de 1936. L'agonia d'aquell ideal democràtic donaria pas a una llarga i cruenta guerra. Els pobles de Catalunya varen reaccionar immediatament al cop d'estat i la gent d'esquerres, constituïdes en comitè, prengueren la iniciativa des del primer moment per aturar qualsevol revolta. Els que van presentar la resistència i que van fer fracassar el cop d'entrada, a Llagostera estaven molt organitzats, eren molt vius, i per tant les seves accions i la seva actuació va ser important, va ser, en fi, remarcable i importantíssima. Efectivament, el Comitè Central de les Milícies Antifeixistes substituiran els ajuntaments avalats pel decret de la Generalitat del 22 de juliol. L'economia de guerra començava a posar-se en pràctica juntament amb les confiscacions i col·lectivitzacions per tal d'impulsar el motor social d'acord amb els principis revolucionaris. Clar, a Llagostera això va ser molt viu, va ser important. Això tenia l'altra part, l'altra cara, que era la sensació d'opressió per part dels propietaris, dels terratinents, de la gent de dretes i la gent benestant. L'eufòria i l'exaltació, arreu de les comarques d'aquell calorós estiu del 36, es va estendre amb la persecució de tothom que podia significar-se amb les dretes. Els estaments clericals, sobretot, estaven en el punt de mira dels comitès més radicals. Els capellans aquí van patir, i aquí, de fet, es va assetjar els capellans identificats a Llagostera, van acabant executant-ne quatre. Això, evidentment, no només això, i per exemple el saqueig de l'església, que també va ser una cosa que va escandalitzar molt, això de saquejar, treure les imatges, passejar-los pel poble, acabar-los cremant a la plaça del Carril, això per determinades mentalitats va ser una cosa monstruosa, monstruosa. Tenir a casa qualsevol símbol religiós era un senyal de traïció. Això comportava poder ser víctima de les accions arbitràries de represàlia. Com varen passar per les cases a recollir tot el que era símbols de l'Església, si eres una creu, si era una imatge, si era un llibre de missa, si era un rosari, varen passar, jo també això ho vaig veure, que passaven per les cases a recollir tots els signes, totes les coses religioses. I la meva mare anava a fer feines a casa d'una mestra, que era religiosa, que tenia una verge, jo no sé si quina verge era, si la de Lourdes o quina era, una verge alta així, molt maca, que jo me'n recordo que la meva mare anava a fer la feina, que me'n recordo que va venir allà i si tenia, tothom sabia que aquesta senyora tenia aquesta imatge tan maca, i bueno, aquella senyora va dir a la meva mare, diu, jo no em veig en cor, se'n va anar a dintre
La meva mare els hi va haver de donar la imatge. La meva mare va baixar de dalt com que portés una criatura i aquest l'agafa, patabum, i va sentir com s'estallava. Això també va fer mala feta. Jo això ho vaig veure, això, Tot i això, aquesta persecució anticlerical no era aprovada per tots els components de les diverses organitzacions anarquistes i republicanes. La situació dels capellans, en aquest context de guerra intern, tal com ens explica Jordi Boigues, era molt vulnerable, donat que en molts casos no eren gent del poble. No eren nascuts al poble. Això vol dir que no tenien els defensors que haurien pogut tenir per part de la família si n'haguessin tingut. Això no vol dir que, evidentment, se'ls apreciés o tinguessin, doncs, qui dins de Llagostera va intentar salvar-los la vida. Però en aquells moments, com hem dit, d'escalada violenta provocada, doncs, per les represàlies mútues dels dos bàndols, va provocar que determinats personatges dintre dels comitès prenguessin un relleu inusitat que va fer que aquests, doncs, es prenguessin la justícia per la seva mà. La intervenció directa, però, de la detenció, humiliació i posterior assassinat del rector de Llagostera, mossèn Ramon Carbó, i el seu vicari, mossèn Josep Puigdevall, no està prou clara. Sense descartar alguna de les complicitats entre el comitè local i d'altres de forànies, el que sí és cert és que els que acabaven desencadenant aquests assassinats eren grups de la CNT FAI, vinguts de diferents pobles. Aquest és un testimoni que ens aporta la Mercè Terès de quan era joveneta. Allà a la carretera, allà on hi ha ara la font, hi havia una barricada i estava guardada pels milicians del poble. Gent que no havia fet mai res, però amb quatre flors al cap, se sentien amos del món. I allà hi van posar una d'això de control pels cotxes que passaven, tant els que venien de Girona com els que venien de Palamós i Sant Feliu. Si no s'aturaven, els hi tiraven un tiro a la roda. I va venir una camioneta plena de milicians i van demanar per la rectoria on vivien els capellans. En aquesta camioneta no hi havia ningú de Llagostera. Venien de Girona. Jo, si venien de Salrà, o si venien de Salt, o si venien d'on venien de Girona, no ho sé. Aquells milicians que estaven allà en el control, els hi van dir on tenen, perquè els anessin a buscar. Mira, hi havia el xòfer i l'acompanyant, i a darrere la camioneta n'hi devien haver 4 o 5 armats. La camioneta que va anar a buscar els capellans eren gent de fora. Van anar a buscar els capellans i se'ls van endur. I després sí que no sé per res més. I clar, van fer barbaritats amb els capellans, sí. Sí. Però per venir-los a buscar i treure'ls de la rectoria, no era cap del poble. Sí, sí, em recordo perfectament. Aquí on estem és el seminari de Girona. Al costat del seminari hi havia abans la presó provincial de Girona. En l'estat de la guerra i la necessitat, doncs, d'haver d'encabir molts presoners polítics, i entre ells, doncs, els eclesiàstics, es va habilitar tot el seminari que havia quedat buit per tal, doncs, d'instal·lar-hi les noves instal·lacions de la presó. Aquí hi van estar tancats durant gairebé un mes els dos capellans de Llagostera que a finals de juliol del 36 van ser tancats aquí amb l'excusa, doncs, de salvar-los la vida, però que a finals d'agost, concretament el dia 23 d'agost, uns personatges, no sabem si eren procedents de Llagostera, els van venir buscant aquí i els transportaren en cotxe fins a Romanyà de la Selva, on allà on els van executar. Desgraciadament, l'acció incontrolada dels més violents es va cobrar les vides dels mossens Ramon Carbó i Tenes, d'en Josep Puigdevall i Vernell, d'en Leandre Mir i Puignau i del germà Salvi Tolosà i Alzina. La guerra, encara que lluny del poble, veia perdre també els seus fills al front.
En poc temps, els pobles es veien desbordats per l'arribada de refugiats d'arreu de l'estat, que fugien dels rebels. L'acolliment dels nouvinguts no estaven exempts de conflictes. Hi havia un poste de gasolina a davant de casa al servei estació, que encara hi és, i allà hi havia un retén de milicians. O sigui, l'encarregat del poste era un milicià. I el diumenge venien ferits de guerra de l'Hospital de Caldes a passar el dia a casa aquí a Can Companyó. Un diumenge a la tarda estaven allà cantant i fent broma. Jo estava a 4 o 5 metres d'ells perquè esperava amb una meva amiga per anar al cine, i de sobte va sortir aquest que estava d'encarregat en el servei estació, va sortir cap allà. Es va posar a discutir amb aquelles noies perquè feien broma amb el soldat. D'aquí va venir una discussió amb la noia, tant que aquest del milicià va intentar agredir-la. Llavors aquest noi i els altres van sortir en defensa d'aquesta noia i es van posar pel mig. Van començar a discutir el soldat, el militar i aquest del poste. Tant va ser així que el del poste es va treure una pistola, pam, pam, i el va matar. El que estava en el poste es va anar a refugiar en l'oficina del poste i va demanar auxili. Va arribar una camioneta plena de milicians. Però, en comptes d'anar a buscar el que havia fet el mal, es van encarar amb el públic, a nosaltres, amb les ametralladores, i van defensar en aquest. Ben defensar que ningú el toqués. I així es va acabar, sense cap mena de judici, sense responsabilitat de cap classe, i aquest pobre noi allà estès. Resulta que quan se va acabar la guerra, la Rosa de Can Mas va anar en el desfile de Falange. Què creus que va veure? Qui creus que va trobar? Doncs aquest senyor milicià, ondejant la bandera nacional, siguent l'abanderat del desfile. Ell era l'abanderat, el que va matar en el noi. Que no es comprèn? Amb l'avançada imminent de les tropes feixistes per tot el territori, les tragèdies adquirien diferents dimensions. El trauma de la guerra no feia distincions entre les famílies i l'Assumpció Brugulat en guarda un trist record. Teniu jo un germà que llavors tenia uns 13 anys, que va anar a una casa de pagès a guardar vaques i va trobar una bomba de mà, mirar el dia 8, ha fet anys, va trobar una bomba de mà, bueno, va veure una bomba de mà d'aquelles vermelles a dintre el riu, la riera aquesta que passa per aquí, i va veure els soldats, que llavors van venir italians, soldats italians, aquí, no sé, jo tinc present els italians. Va veure molts soldats internacionals, que deia, millor dit, no? Amb una capsa vermella i posaven el tabaco. I el meu germà va pensar, guaita, el papa tindrà una petaca, perquè el meu pare fumava molt amb pipa. I va trencar, per això a vegades relaciono jo el primer de febrer, que molts anys no ha fet fred, que el meu germà va haver de trencar el glaç de la riera per treure aquella bomba amb un bastó, el bastó que portava per anar amb les vaques, que anava amb en Josep de Can Galceran, que era més petit, va agafar la bomba aquella i se la va posar a la butxaca. Quan els varen cridar per dinar, quan van ser a casa seva, ell va pensar, i si m'arrenyen, val més que la tregui. I al treure-se-la va agafar el dispositiu i va explotar la panxa. I va viure 4 o 5 hores. Va quedar desangrat. I això és una cosa que a mi m'ha marcat sempre més, eh? La inquietud de que l'àvia guardava aquella caixa primer en un lloc, després a la calaixera hi havia les coses de l'avi. Llavors, amb el pas del temps, tinc necessitat de buscar. I ha sigut per nosaltres una gran alegria, una gran satisfacció i un poder conèixer el meu avi a fons, que no,
jo coneixia una figura, una foto, no era el meu avi que conec ara. Eugeni Gornés i Bou va néixer a Llagostera el 6 de març de 1907 i a l'edat de 24 anys ja era pare de dos fills, fruit de la unió amb la Carme Mascort i Busquets. Primer va arribar la Teresa i després en Jaume. Més tard, el 1933 vindria la filla Rosa. Des dels inicis de la seva joventut, l'Eugeni va mostrar la seva inquietud pels afers del poble i la millora de les condicions de vida dels treballadors. La seva incorporació ja de jove al món laboral la va exercir de xofer en l'empresa de transports de Narcís Font de Llagostera durant 6 anys. Després de la proclamació de la República, amb les conseqüències que motivaren els diferents canvis polítics al poble, l'Eugeni entra per primer cop a formar part com a conseller de l'Ajuntament de Llagostera el 20 d'octubre del 36, després de la obligada dissolució del Comitè Antifeixista. El seu nomenament el feia responsable dins la Junta de Col·lectivització com vicepresident de Transports. Poc després, el 24 de novembre del mateix any, l'Eugeni és nomenat alcalde per aclamació de 6 possessionats del consistori. La presidència dura només 3 mesos i mig. La seva vinculació amb el consistori, però, continuarà després com a conseller fins l'ordre de mobilització al front, substituït per Josep Abres. Moment en què la retirada ja és un fet. L'Eugeni torna a Llagostera. Quan van bombardejar aquest pont d'aquí Caldes, ell encara era aquí. I llavors va venir i ens va portar, que perquè a casa dels seus pares és molt a la vora, doncs ens va agafar nosaltres i els avis i ens va portar a una casa lluny de Peixers perquè no es passés res. I llavors ell ja va marxar. I com ell, molta gent. Gent que fugia de pobles i ciutats de totes les comarques de Catalunya. Civils i militars combatents dels fronts d'arreu, d'una Espanya trencada i abatuda. Jo vaig marxar, pues, una setmana abans que entressin a Llagostera. L'única cosa que passa és que estàvem nosaltres aquí prop de la frontera i precisament va venir un periòdic que venia de Figueres dient que els nacionals encara estaven a Barcelona. O sigui que nosaltres vam dir, bueno, pues mira, agafem els trastets i ens n'anem a Llagostera. I vàrem tornar cap aquí, cap a casa. I quan vàrem arribar a Cassà, que era el camió on ens va portar a Cassà, doncs ens vàrem baixar a peu, per anar a Llagostera a peu. I quan vàrem arribar al Mar Ros, hi havia allí una companyia de metralladores que hi estava, i es va aixecar un i va dir, venga muchachos, venga a agarrar todo, que nos largamos, que nos vamos, que están entrando en el pueblo. I nosaltres li vàrem dir, així qüestionats, però a què pueblo? Dice, pues ese de aquí abajo. Collons, el que de abajo era el de Llagostera. Sí, perquè nosaltres, al costat de casa que hi havia en Jaume Espardanyer, hi havia els internacionals que eren rosos, i eren italians. I allà ells hi tenien el quartel, al costat mateix de casa. Cap al final de la guerra, 2 o 3 dies abans, varen venir a casa i li varen explicar al meu pare que tenien les metxes a punt per encendre
els postes. Nosaltres érem allà i el pare se'ns van portar tots amb la roba que portàvem, se'n van anar a la casa de pagès. Quan va ser l'hora no varen tenir temps d'encendre els postes perquè els nacionals van entrar a tropel, que van entrar primerament els moros. I els moros es varen posar en les dependències del servei estació, allà a dintre els gratxos, i van posar els xais, tota la intendència era allà dintre. I van entrar a casa, i ho van agafar tot. O sigui, ens van deixar amb el que portàvem posat. Matalassos trencats, les màquines de retratar fora, la ràdio, tot. Inclús teníem un sac de com se diu, de farro, perquè després era l'element principal, i s'hi van fer les feines. La retirada del que quedava de les forces republicanes i les brigades internacionals posaven ja de manifest la desfeta de tota resistència. Les bombes queien per a tots els indrets i les carreteres es convertien en rius de gent amb l'únic desig de voler passar la frontera. I quan vam arribar a Girona tota el que es diu la ciutat, al mig, allí on hi havia tots els comerços i tot això, estava tot desvalidat. Quan estàvem a 6 o 7 quilòmetres de Vilajuïga, vàrem bombardejar el camp d'aviació. Així que ja no hi vàrem passar. Ens en vàrem anar cap al Portús. I d'allà del Portús, doncs, vàrem, allí vàrem trobar els que hi havien de l'Ajuntament, havien evacuat fins allí amb un autobús. Quan vàrem travessar la frontera, quan la varen obrir, després tothom es va tirar dintre i anar avant. El bolú, vam anar allà en el bolú i ens varen posar allà amb un camp d'oliveres i varen dormir aquella nit allà i la nit va estar nevant tota la nit. I després l'endemà, pues, a peu, fins a Argelers. I a Argelers, pues, hi varen posar-hi 3 mesos. 3 mesos dormint a la sorra. Aquesta platja que veieu és la platja d'Argelers, on va venir a parar l'Eugeni Bornés Bou. Ell, tenim la confirmació de que va estar, confirmació per via de testimoni oral, de que va passar per aquí, ens ho imaginàvem, però no teníem cap carta d'Argelers. Des de que vàrem conèixer el Benito Garriga, que va ser, que era un nano de 17 anys que va passar la frontera també al voltant del 7-9 de febrer com 150.000 republicans i que va anar també a Argelers i la gent de Llagostera estaven tots amb una mena de tenda de campanya que es varen aconseguir fabricar amb llençols i en aquesta tenda de campanya doncs, es varen trobar en Benet i l'Eugeni Bornés Bou. El vaig conèixer al principi que estàvem allí i que hi va haver aquesta qüestió de que se parlava de que tots els que tenien menys de 18 anys ens anaven a portar cap a Espanya i varen decidir pues, dir que l'Eugeni pues, seria el meu pare. Les condicions en què arribaven els nostres exiliats eren deplorables. Les autoritats franceses es van veure desbordades per l'allau de persones que buscaven refugi al país veí i no varen saber preveure el drama d'una realitat que els hi venia a sobre. De fet, el govern francès sabia des de feia gairebé 2 anys que hi hauria un gran èxode de republicans. Però, tot i saber-ho, el febrer de 1939 no tenien cap infraestructura preparada. O sigui, que varen passar la frontera militars, civils, criatures gairebé de pit o de pit, dones embarassades, gent de tot tipus, varen passar la frontera i els varen aparcar en aquesta platja. I en aquesta platja no hi havia cap tipus de servei,
fins i tot dones que tenien bebès, que no tenien res per abrigar-los, els enterraven a la sorra perquè almenys el bebè pogués estar una mica envoltat d'alguna cosa. I varen haver-hi molts de morts. El que passa que, com que els francesos tampoc varen tenir un registre d'entrades fiable, el mes de febrer estaven totalment desbordats, no hi havia cap registre d'entrades i es va anar fent de mica en mica. No sabem ni quanta gent va entrar exactament ni la gent que va anar morint, però eren cents de persones. Cents de persones cada dia, a causa del fred, perquè va ser un mes de febrer molt i molt fred, aquest mes de febrer de l'any 39. En Joan Villaplana, natural de Carcaixent, acabava de complir els 19 anys quan va travessar la frontera amb la segona brigada del cos de tren. Ell, més tard, va conèixer l'Eugeni Gornés a França. Entrant, però en condicions terribles. Primerament en l'hivern, un hivern molt dur, una tramuntana molt mala, i un pistral. Recordo les postes de telèfon, l'aire que feia... I no teníem més albergue que arrimat a la platja sense cap barraca ni res, a l'arena, o la sorra que dieu vosaltres. Pues allí com un ganau que el deixen allí solt i ja s'apallan. Res més. No es preocuparen ni de l'aigua que treien de les bombes, encara era un poc salada. No tenien res més. I fèiem allí en la platja anar a fer de ventre tots junts, allí, tot per sense, ni havia vàters ni havia res. Res. Fèiem un clot en l'arena i en les mantes que poguem estar bé. La gent tractava de protegir-se el que pogués i ajudar el que no pogués, això. Perquè nosaltres estem allí que en una situació mal alimentats, no estàvem protegits de res. En poc temps, les autoritats franceses varen organitzar les mobilitzacions dels retinguts als camps de treball amb destinacions incertes com a mà d'obra per a la defensa nacional francesa. Un cop més, els exiliats eren víctimes de noves crueltats. Però és que, quan vàrem sortir d'allí, no sabíem pas on anàvem. Ni ells tampoc ho sabien allà on ens portaven. Perquè quan vàrem arribar a Toulouse, ens varen sortir de les vies i ens varen posar en vies mortes, allí amb els vagons. I la gent de Toulouse, n'hi va haver de gent que se varen enterar que hi havia refugiats espanyols que passaven amb els vagons i venien i ens portaven a menjar. I varen venir uns gendarmes i aquestes finestres que hi ha les varen tancar totes perquè les dones no les duguessin a menjar. I nosaltres ens emplearen a treballar en els boscos i transport de municions i tot això. Que, com diria, suposava que era una llibertat perquè estàvem treballant, no estàvem en camp. Però ens varen posar en una mina de pedra baix, soterrània, i allí el reumatisme era la palla que posàvem per dormir, perquè només tenia ni llit més palla només, estava tan húmeda que al cap de dos o tres dies és com si estigués quasi mullada. I això molts van agarrar el reumatisme i tenien que anar a l'hospital. Des de la localitat de Tournai, on va conèixer Joan Villaplana, arribaren a Llagostera les primeres cartes de l'Eugeni. De la poca informació que tenim d'aquesta època, es desprèn sobretot que ell va ser un dels afectats d'aquelles precàries condicions i, en posar-se malalt, el varen portar a l'hospital de Thouars, on, després d'una llarga estada, es va poder recuperar. Aquesta trista experiència, però, va determinar que el pacient es convertís en infermer. Així doncs, l'Eugeni va poder quedar-se a l'hospital fent tota mena de feines per la higiene i altres serveis pels malalts. Pues ell després, segons tenia entenció de les persones que el coneixien del poble, que estaven allà com a hidalgo, ell, en l'hospital, el van emplear allí per treballar allí. I ell va ser a l'hospital allí, ben menjat i ben cuidat, i ell, però va, desgraciadament, arribar els alemans, entonces, i ell, ahir ell es veu que es va, ja no va saber què fer. Perquè anar-se de ser voluntari cap aquí, un home que havia estat alcalde, l'arbre dia deia, com és el Gornés en Espanya? Me cago. Però... Més de saber les possibilitats que tenia ell de fugir d'aquella situació.
Els dubtes i la nostàlgia per la família probablement varen vèncer l'Eugeni. Des de l'hospital i a la crida traïdora del règim franquista, decideix tornar a casa. Deien que en Franco havia dit que tots els que tornessin exilats, que tornessin, que no tinguessin les mans tacades de sang. I això jo me feia rumiar una mica, això, llavors, encara, aquella època. Les mans tacades de sang, sabeu? Llavors ho comprens tot per això. Jo ho he sentit dir molts comentaris, això. Que això no té el que és clar, i ell va venir ben confiat, aquest pobre home. Les complicitats que va trobar la República van ser segurament de les millors generacions que han tingut mai aquest país. Uns van morir a la guerra, els altres van anar a l'exili, els altres els van amargar a les presons, els altres van viure un exili interior i una vida absolutament pobra i tancada. Descobreixo que hi ha moltes famílies, que hi ha, bueno, moltes, vàries famílies d'aquí al poble que han passat per lo mateix, per, o que els hi han afusellat, o que també han viscut en presó, o han sigut morts als camps nazis. Llagostera coneixeria la pau dels vencedors sota la repressió i la violència de les camises blaves i la Guàrdia Civil. Els més afortunats eren declarats no addictes al règim. El meu pare van considerar no addicte al règim. A la meva mare la van considerar indiferente. En el meu germà, com que el van fer de falange i anava a tots els... D'això, muy addicto al règim. I a mi, a mi la falange no em va voler perquè era coixa i no podia anar en els... com se diuen els... els desfilers, em van considerar addicte al règim, perquè era d'acció catòlica i anava amb les monges. Quan es va acabar tot, tots aquestes assignacions que havien fet a cada un, aquestes purgues, van desaparèixer del mapa, perquè no hi són a l'Ajuntament. No hi són, van desaparèixer, perquè hi havia tot el poble fitxat. Era l'hora de les revenges del poble dividit. I les denúncies entre veïns, amb fonaments o sense, contribuïren clamorosament a la prevista i sistemàtica liquidació de tot i tothom que no era del règim victoriós. El franquisme, la repressió franquista, va ser sistemàtica i va ser arbitrària i va ser extremadament cruel, perquè buscava això, perquè buscava l'aniquilació, no només, no buscava fer justícia, si és que es pot pensar que es podia jutjar d'aquesta forma sense cap garantia, sinó que buscava el control, l'aniquilació total d'una societat que, a més, sabien que era majoritàriament adversa als seus postulats. La farsa dels judicis sumaríssims començaven a dictar sentències de presó i mort. Sota les bales dels botxins, eren assassinats al cementiri de Girona el 12 de maig de 1939.
Amb 40 persones més, els coneguts veïns del poble, en Llorenç Gavarrón i Pérez, en Florentí Homs i Jovenet, en Josep Lloberes i Casadevall, en Josep Pairet i Maiol, l'Enric Pereferrer i Viola, en Pere Ponce i Jerez, en Jaume Prim i Gutarra, en Francesc Valls i Ribes, i al cementiri de Saragossa, en Conrado Soler i Horta. També a la presó de Girona hi va perdre la vida, suposadament per malaltia, en Josep Creus. Més enllà de les nostres fronteres, a Àustria, en el camp d'extermini nazi de Mauthausen i el seu annex Gusen, hi van deixar la vida els llagostarencs, en Francesc Llagostera i Roig, en Joan Mascort i Rissec i l'Emili Puigmoler i Magrià. Des de Tuars, l'Eugeni Gornés ja ha pres una decisió. Malgrat els consells de no tornar a casa, travessa la frontera de França per la localitat d'Irun. Allà mateix serà detingut. La primera destinació serà el camp de presoners de Miranda de Ebro per passar tot seguit a Madrid. Sabem que els centres d'internament varen ser la presó del carrer Conde de Peñalver i posteriorment traslladat al de Yeserías. De Madrid surten les primeres acusacions de auxilio a la rebel·lió i les diligències prèvies de la causa comencen a Girona el 24 de maig del 42. Tres mesos més tard, és traslladat a la presó de Girona. Llavors, en Gornés, ell en principi va tornar amb tota la bona fe del món, però es va trobar que, gràcies a la delació, i que el van acusar de la mort, d'una mort que ell havia intentat privar, que va ser la mort dels capellans, que el van matar quan ell estava al comitè, però va passar que no el va matar ell. Ell va intentar oposar-se a les accions de determinats comitès arribats de fora, que aquests comitès són els que realment van donar mort el capellà i el frare Leandre Mir, també, vull dir, que són els que van donar aquesta gent, no? El judici, que no va ser, com ja se sap, va ser un judici que no va ser imparcial, doncs el van acusar a qui realment tenien més a mà, no? Bueno, però no jutjaven amb una persona sola, eh? Jutjaven 7 o 8, i la meva mare hi va anar-hi en el judici. I esclar, ella deia sempre que com havien sortit, el meu pare diu, ja s'han sortit amb la seva, ja està ahí. El sumari es va revestint amb les indagacions i els continus interrogatoris a l'exalcalde Eugeni Gornés, que se'n ratifica constantment amb la seva innocència. Després de 14 mesos en captiveri, arriben els primers avals positius de diverses persones que coneixen a l'Eugeni. Els informes inculpatoris, també. La defensa és encarregada a un notari de Torroella de Montgrí amb la graduació d'alferes provisional, Luis Pérez Ordoyo Cillero. Amb tots els avals que va tenir l'Eugeni Gornés de personalitats, fins i tot capellans que digueren d'ell que havia estat la persona que la providència havia posat al seu camí per salvar-li la vida, no? És el cas d'un aval d'un capellà de Salamanca que va estar refugiat a Llagostera quan ell era alcalde. Fins i tot de les criades dels capellans dient que ell no va participar en aquests assassinats, fins al punt que el mateix advocat defensor, que era un militar en aquell moment de complement, un alferes de complement, fes tot el possible per cercar testimonis. Era perquè estava convençut de la innocència de l'acusat que llavors el jutge fallés en aquell sentit, diguem-ne, de condemna a mort, és una cosa que, vist tot el procés en general i haver-lo comparat amb altres processos de la mateixa època i dels mateixos, diguem-ne, membres del comitè o milicians de Llagostera, no m'ha deixat, doncs, de sorprendre. Inesperadament,
la feina de Pérez Ordoño no es va limitar a una simple defensa d'ofici, sinó que va aprofundir en les investigacions sobre totes les proves aportades. El primer que detecta el lletrat són les evidents contradiccions en les declaracions inculpatòries. Pel seu compte, aporta noves dades i nous testimonis que, per sorpresa del tribunal, desmunten categòricament tota participació en els fets que se li imputen. Demana que, davant la inconsistència de les proves dels suposats delictes de sang, no siguin admeses, en cap cas, donant per fet que la imputació de l'Auxilio a la rebel·lió era acceptada. L'advocat sol·licitarà formalment que la pena no pot anar més enllà que la de presó de 6 mesos a 6 anys. Aquest interès inusitat de l'advocat molesta la sala del tribunal per boca del fiscal, que demana per l'Eugeni la pena de mort. A Girona, es preveu que el judici es faci el 19 de febrer del 43. Abans, però, el detingut haurà sigut traslladat a la presó de Salt. Jo el recordo que sempre ens esperava dalt d'una escala i hi havia el pati, i allà hi havia molts altres presos. Hi havia altra gent d'aquí Llagostera, i bueno, el dia que tocava visita, doncs tocava visita d'allò. Però jo l'última vegada que el vaig veure, me'n recordo, que anava amb una camisa blau marí i era darrere de les reixes. Això sí que me'n recordo, que estava allà sentat darrere de les reixes. Va ser l'última vegada que jo el vaig veure. No me'n recordo l'any que era, però suposo que no devia tardar gaire a ser fusellat. Hi va haver-hi gent d'aquí Llagostera que varen fer tot el que varen poder per matar-lo. Miri, va ser un que era alcalde, el mestre Navarro, després en Barceló, després en aquest en Bert, que és el que va anar al judici. I mira, hi ha una cosa, amb un capellà que hi havia quan van veure n'estar un paper, que el meu avi, en Pau Descansi, li va anar a demanar que li fes un... No ho sé, me coneix, tota la vida me faci un paper, doncs perquè a veure si... Com van fer altra gent, dient que no, que ell no tenia res a veure, i no ho va voler fer. El mateix dia del judici, el tribunal emet la seva sentència. De res han servit els eloqüents arguments de Pérez Ordoño que proven la innocència de l'acusat. Els militars accepten com a fets provats les denúncies dels dirigents feixistes de Llagostera que no volen que Gornés torni al poble amb vida. Després de 7 anys d'acabada la guerra, la venjança dels vencedors condemnava a mort, un cop més, a un altre fill del poble. Jo estava fent migdiada i van trucar a la porta. La mare va sortir. Jo, al sentir que hi havia un de l'Ajuntament, una veu que segurament que no la coneixia, me vaig posar darrere la porta. I darrere la porta vaig sentir que deien que l'endemà afusellarien en el teu germà. Això és les coses que me'n recordo. I la mare va entrar plorant. A tothom, quan els hi feien el judici i tenien pena de mort, els separaven dels altres, però en ell no el varen separar. Nosaltres, inclús, l'última vegada que jo el vaig veure, tenia ja la pena de mort i el van poder anar a veure. I això era molt estrany. Però, bueno, deien poder no passarà res, poder-li... Però al final, el dia 7 de maig del 43, el varen afusellar. Sento que m'hagin tingut tant de temps esperant la mort. A més del sacrifici moral, s'hi afegeix el sacrifici material, perquè heu hagut de cuidar-me tots vosaltres. Així que aquests senyors, el que pugueu agrair-los és que m'allarguessin la vida per fer-vos patir més. Per últim, et dic que per al descans i tranquil·litat que m'acusen d'un delicte d'assassinat, i jo et dic, a les meves últimes hores, no et podria dir una mentida.
La meva mà no va sortir cap tret contra ningú i tampoc vaig estar a cap reunió on es decidís una cosa així. Per tant, pots passar amb el cap ben alt per on vulguis. Tu no has estat dona de cap criminal, com pretenen alguns senyors d'aquest poble. Abraci i fes petons als nostres tres fills. Tu els pots rebre també del teu espòs, que molt t'estimava. Adéu, Eugeni. D'abril de 1943. No procede la conmutación de la pena impuesta por otra alguna. Auditoría de guerra. 6 de maig de 1943. Orden de ejecución. 7 de maig de 1943 a las 3:30 horas. Notificación de la sentencia del Consejo de Guerra. 7 de maig de 1943 a las 6 horas. L'Eugeni Gornés és assassinat al cementiri de Girona. Tothom se'n va enterar. Hi van haver dues persones que van anar a veure com l'afusellaven. Un, molt de dretes, l'altre, què et diré jo? No sabria com qualificar-lo. No sabria com qualificar-lo, perquè era un xitxarelo, però acompanyava l'amo. I es van enfilar en els murs i van mirar com els posellaven. Això era del domini públic. No és que ho digui jo, és que ho sabia tothom. El meu germà l'han mort perquè el poble hi feia nosa. Va ser les paraules que sempre la mare ens deia això. La mare sempre deia el mateix, el meu germà. I no feu res perquè no es pot fer res. Perquè aquest home aquí, que aquest poble ha fet moltes coses i totes les que ha fet han sigut per bé i l'han mort perquè no interessaven al poble. Això sempre van ser les paraules de la meva mare. Ell no havia pas pres part en aquestes coses. Ell no era una... I mira, l'última carta que ens va escriure ens diu que podem passar amb el cap ben alt, perquè ell no ha mort mai a ningú. Perdona. L'Eugeni Gornés va ser mort durant els inicis de la pau de postguerra. El franquisme instal·lat, lluny de desenvolupar polítiques de reconciliació, imposa una convivència basada en la por, la delació i el terror. Les manifestacions del movimiento local aprofiten qualsevol acte que traslladés a la població la força i l'autoritat de l'adhesió al règim de Franco. Llavors, terenses, en pie y firmes, viva Franco! Arriba España! Y con ella Llagostera, arriba Llagostera. Viva España. La dictadura començava a fer les primeres passes. Y observar cómo esto del agua aquí en Llagostera como en otros lugares es algo simbólico de la labor maravillosa de nuestro caudillo Franco, respetado por propios y extraños. Pues no de otra manera nuestro caudillo ha sabido coger de los recónditos fontanales de energía de España todos aquellos dispersos riachuelos y regatos que se desperdiciaban
para en la gran unidad de España y en el gran embalse, siguiendo sus directrices y a través de sus técnicos y a través de sus mandos, conseguir que nuestra España inmortal ocupe el puesto que ocupó y que volverá a ocupar en la historia. ¡España! ¡Hurra! ¡España! ¡Grande! ¡España! ¡Viva! ¡Arriba España! ¡Viva, ¡Viva Franco! ¡Viva! A l'escola ens feien cantar tot el dia el Cara al Sol, ens feien resar el rosari i d'ensenyança poquíssima. Jo en total vaig tenir a dos, un que era el senyor Rigau, que era de Mallorca i va ser purgat perquè per les seves idees el van transportar a Llagostera. Però després hi havia un altre, que era el senyor Palença, que aquest era del règim, que era terrible. Era terrible perquè tenia un pal i fotia cop de pals en els nens, i ens feia a l'hivern que hi havia a les aules, eren, bueno, hi havia una estufa de llenya, però estava al costat d'allà on hi havia el professor, però el que estava a darrere feia una pret terrible, no? Doncs si hi havia algú que feia alguna cosa mal i feta a la seva manera, au, es posaven allà i cop de regla o d'això, era molt terrible aquella persona. De les escoles a la intimidació als no afectes. La intimidació a les persones contribuïen a instaurar la por necessària per mantenir la població a ratlla. Ara, tu no podies passar enlloc parlar en català, eh? Al col·legi, quan entraves, buenos días. Quan sorties, buenas tardes. Anaves a l'Ajuntament en castellà, anaves al banc en castellà, anaves a Hisenda en castellà. O sigui, parlaves més bé el castellà que el català. Estava totalment prohibit, eh? Home, venien a fer registres i te molestaven perquè t'ho regiraven tot. Vale? Clar, has de pensar que els armaris anaven tot el de dalt a baix i el de baix a dalt. Això, vulgues o no, molesta. Una vegada van venir a fer un registre que jo era tota sola a casa, la mare, pobra dona, estava rentant a la riera, que abans les dones anaven a rentar a la riera, i estava rentant a la riera i me varen fer anar buscant a la meva mare per fer un registre. I la mare, esclar, quan va arribar a casa i els va trobar, va dir, a veure, què és el que volien? Diu, és que s'ha de fer un registre. Això era la Guàrdia Civil, eh? I bueno, i la mare els obre bé les portes, vosaltres mateixos. Van fer el registre, van marxar i s'ha acabat. Bueno, a casa, esclar, la meva mare va quedar sola, eh? Nosaltres petits i els avis grans, i va passar molt. I va haver d'anar, bueno, treballar molt i tot això. I nosaltres ho vàrem, perquè com que érem els hijos de los rojos, doncs ho vam passar malament. I el més trist de tot és que durant tants anys havíem de trobar aquestes persones. Els havies de trobar, volguessis que no, un moment o l'altre. I com els trobaves, però la vida és així, i vam haver d'anar aguantant. Els fills dels rojos hauran de conviure per sempre amb els pares d'una dictadura llarga, incomprensiblement llarga i amarga, amb la repressió del poble i autoimposant-se el silenci. El silenci ho va matar-ho tot. S'ho varen haver de passar ells i no varen explicar res a ningú. O sigui, primer, el silenci era clarament degut a la por, al pànic, al terror. Era una qüestió de supervivència, el que xerrava llepava, amb la qual cosa va ser una qüestió absolutament... a més, anava vinculat no només a la repressió, sinó a la pròpia culpabilització, va acabar filtrant-se per tot arreu. Era espantós. O sigui, primer és bàsicament por, pànic, el control absolut de la societat que s'acaba infiltrant fins i tot a la pròpia voluntat de la gent, eh? I fins i tot els que havien defensat la república acaben trontollant en les seves conviccions.
Iniciada la incipient transició democràtica, la figura de l'Eugeni torna a agafar protagonisme per la contundència de la família en voler recuperar el cos del cementiri de Girona per portar-lo al de Llagostera. Una acció inusitada que rep el vistiplau de l'administració. La Rosa, l'Enric i l'advocat que va portar a terme totes les gestions per l'exhumació recorden aquells moments. El dia abans de que el matessin, la meva mare va saber-ho. I ella l'endemà al matí va anar a Girona, al cementiri. El meu cosí la va portar a Girona a l'hora més o menys que ho feien. I ella, per això hi va poder anar, i esclar, hi havia el sepulturer allà, i ell els hi va dir allà on era. Quan es va obrir i van aparèixer els dos cadàvers, pues, no van tenir cap dubte, els que eren presents, de saber quin era un i quin era l'altre. Bé, quin era un, perquè hi havia la llauna. Quan es va obrir, obrir el terra, es va aixecar la terra, es va trobar la llauna. Es va trobar la llauna, perquè així es va poder, de fet, identificar més doncs, quin era el cos de l'Eugeni. Si ells no ens haguessin ajudat, nosaltres no haguéssim pas pogut. Perquè cada vegada que anava la meva mare a mirar a veure si ho podien treure, li deien que no, que los rojos tenien que estar enterrados com los perros. I jo, quan vaig veure dos cranis, clar, van treure dos cranis i ossos, que a més de la llauna de sardines, que deia la Lluïsa, que havien ficat, és veritat, però la padrina, amb un tall de pantalons que li sortia, i va posar un filferro. Jo me'n recordo que havia posat un filferro. I ella sabia que allà hi havia l'oncle. Esclar, si ho haguéssim pogut fer amb un sentit reivindicatiu, amb un sentit d'avui, de retornar a la memòria històrica, possiblement haguéssim tingut més problemes. Però com que no ho vàrem fer en aquest sentit, sinó que ho vàrem fer exhumar uns cadàvers que estan aquí i portar-los a un altre lloc, no hi va haver problema. Ens varen demanar és l'aportació de la certificació com conforme es havien inhumat a Llagostera. I jo vaig veure aquells cranis, com jo pensava amb el document que la padrina no va voler firmar perquè havia sigut un atac de cor, i resulta que a darrere tenien el tiro de Gràcia, un forat així, a darrere, al clatell, diguéssim. Va ser emocionant, sí, sí, perquè esclar, hi havia esclar, la viuda, lògicament, hi havia la filla i tal, i esclar, i es va, tota la família estaven emocionades, lògicament. Va ser concretament el 14, jo me'n recordaré sempre, el 14 d'abril, perquè era el dia de l'aniversari de la República, el 14 d'abril 1977. Després del llarg silenci, l'Eugeni Gornés ha estat sempre en la memòria familiar de forma intensa. La seva dona, la Carme Mascort, coneguda per tothom com la Carmeta Gornés, s'emportà el dolor de la seva tragèdia en silenci. Però va deixar el llegat del record per a la futura recuperació de la memòria del seu Eugeni estimat. Aquest sumari obert és també un homenatge a totes les vídues que han hagut de patir com els hi arrabassaven la vida en plena joventut amb la mort dels seus homes.
Jo he passat pàgina totalment, estic molt contenta. Per mi ha sigut molt important poder parlar amb gent de lo que va passar, independentment que siguin com se parlava abans, d'un bàndol o de l'altre. És que no som de cap bàndol. És una fase, una història, una part de la història del nostre poble, que van passar unes coses i que n'hem de poder parlar. Hi ha una trobada de germanor, és la cosa que potser havia somiat 50.000 vegades i que si es culmina així per mi és perfecte. Segurament hi ha fills de víctimes i fills de botxins que conviuen i ho porten amb tota naturalitat, afortunadament. I segurament fins i tot hi ha descendents de franquistes que ara són anarquistes o comunistes i, o gent extremadament, o de la CUP, diguéssim, i segurament descendents de republicans i d'anarquistes que poden estar, no sé, poden tenir simpaties per visions molt dretanes de la vida. Aquest gest de la placa no és res més que quan la gent vingui en aquest parc sàpiga que hi havia un alcalde a Llagostera que es deia Eugeni Gornés. Fixeu-vos que en la placa no diu ni tan sols que va ser afusellat, sinó que va ser sindicalista i alcalde, perquè el que cal és tancar ferides i el que cal és mirar endavant. El que cal és aprendre mirant enrere, però sobretot no oblidar, però sí perdonar.